Es fon la nit i lentament beslluma la llum somorta de l'albada, allà, al llindar de l'horitzó. I creix la nitidesa a cada instant mentre els colors s'espolsen, la rosada. I el paisatge desperta a poc i els sentits se s'adollen de bellesa. El parpelleig de l'aigua, el pas enjogassat del ventijol, entre tallants de roca viva i el blau d'un sostre resplendent. Els jocs de l'ombra dibuixant cal·ligrafies, el vol cantaire dels ocells, l'ordit policromat de flors boscanes i el dúctil oneixar de les essències, els perfils dels cimals, alçant els dits. I els ulls, perduts en la distància. Immersa en la natura, em bec l'antídot que destil·la i em redimeix de tot rancor. Benvinguts a Tas de Lletres, el programa cultural online de Canal Arc Televisió. Un programa que avui volem dedicar a Josefina Peraire i Alcubierre, que ens ha deixat, malauradament, de forma massa sobtada i molt aviat. El poema que us acabo de llegir es titula precisament, tal com comença el mateix poema, el primer vers, Es fon la nit, i forma part del recull Enfilo llunes. Un recull, per altra banda, que compta amb un pròleg de Teresa Costa Gramunt i del qual us n'aconsello la lectura. Però, si bé he triat aquest recull en concret, no és perquè els versos que apareixen en aquest poemari, els poemes que trobem en aquestes pàgines, siguin millors que els de qualsevol altre dels poemaris de la Josefina. És senzillament perquè algun havia de triar, i enfilar llunes és el que haurem de fer nosaltres ara, quan la trobem a faltar. La Josefina ha estat poeta, però també ha estat artista de forma més genèrica. S'ha dedicat a la ceràmica, s'ha dedicat a l'escultura, i de fet en aquest poemari, que avui ens serveix de referent per fer memòria de la Josefina, Enfilo llunes. En aquest poemari, repeteixo, trobeu imatges, trobeu fotografies de diverses de les seves obres fetes en escultura o en ceràmica. Però, per damunt d'aquest vessant, el que qualsevol persona que hagi conegut la Josefina us dirà és que ha estat una dona sàvia, sempre amb un somriure, generosa, amable. Permeteu que, per tancar aquest programa i aquest petit homenatge a la Josefina Peraire, us llegeixi el poema que precisament du el mateix títol que el poemari, Enfilo llunes. Melangiosa, enfilo llunes d'amor, pluges d'estrelles, íntims concerts a quatre mans sota el pàl·li argentat d'una nit blanca. I em penjo el màgic collaret per penetrar en un temps que no ha perdut els seus colors. I em bec l'alè fragant d'estius de gessamí que encara impregnen la meva pell. Mirada endins, tremola un planiluni aquesta nit de lluna absent.